Bona tarda al grup de català de normalització lingüística de Castelldefels. Aquest vídeo és per parlar de l'experiència que té algun familiar meu que ha viscut la guerra civil espanyola. En primer cas, informar que els meus pares no poden informar de molt. Els meus avis, per desgràcia, estan morts i he agafat l'àvia de la meva dona. Ella m'ha manifestat, m'ha informat de que la guerra, ella tindria gairebé aproximadament uns 11 anys, que va passar molta penúria, va passar molta fam, van ser dies que es feien molt llargs, que els medicaments, per desgràcia, els seus pares estaven al bàndol republicà, vivien a un poble de Granada, i els medicaments no arribaven. Costava molt, quan algú es feia alguna ferida o el que sigui a la guerra, costava molt de que arribessin medicaments. I això, també no va ser un poble que va estar molt assediat per bombardejos dels avions, però sí que tenien refugi per si de cas, i quan passaven els avions ràpidament marxaven al refugi. I aquesta és l'experiència de l'àvia de la meva dona. Després també hi ha amigues d'ella que el seu marit que són més grans, van lluitar a Barcelona, i això va ser multiplicat per 2. Va ser més greu, que també estaven al bàndol republicà. I això, aquesta és l'experiència. Sí que va ser una època molt difícil per tota la gent que vivia a Espanya, i perquè entre les properes famílies, un germà i el seu tiet potser estaven en un altre bàndol. El germà era del republicà i l'altre era del bàndol nacional. I això sí que va ser molt difícil. I això és tot. Moltes gràcies i salutacions a tot el grup.